d'estudis, la seva directora i el director de règim penitenciari, per l'acollir aquí. També agrair al centre d'estudis i al CIRE que ens han donat l'oportunitat de fer aquest estudi i a tots vostès per la paciència que espero que tinguin d'estar aquí escoltant-nos. L'estudi que presentaré és l'inserció laboral del sexe intern dels centres penitenciaris de Catalunya, en el que hi van participar més a Pere Foda, Miquel Matés, Fernando Esteban, Pere López, Pau Miguel i Manuel Falcaire. Com ha dit la directora del centre, l'origen de l'estudi està en l'interès del CIRE de conèixer quines conseqüències tenen les seves intervencions en uns moments en què, sota una perspectiva en què les intervencions que venia portant a terme el CIRE havien fet un canvi estratègic important que vostès poden veure en aquests dos gràfics. En el de l'esquerra el que poden observar és com el número de persones que passaven per tallers ha augmentat molt dels anys 2004 al 2007, des del 2008 hi ha un cert afluixament. També el número de contractes que passen per la borsa de treball del CIE també experimenta un augment molt important. I en el gràfic de la dreta podem veure com del 2002 al 2008 es triplica el número de cursos i el número d'alumnes que passen pels cursos de formació que ofereix el CIE. Això és un esforç molt important amb persones, amb diners, de tota l'organització. I l'interès del CIE era conèixer quins resultats oferien aquest tipus d'actuacions. A partir d'aquí ens vam plantejar quin era el grau d'inserció laboral dels sexe interns, de les persones que abandonen els centres penitenciaris, quins itineraris seguien, els que tenien algun tipus d'inserció laboral, quins itineraris laborals seguien, a quin tipus d'ocupacions s'accedien, quina influència podia tenir en aquestes trajectòries laborals, on la inserció laboral, la formació ocupacional, el treball en presons i les actuacions que porta a terme també el CIRE, les darreres etapes de compliment de condemna i veure també quins factors personals, familiars, laborals, penitenciaris, quin tipus de factors de diversa naturalesa podien influir en major o menor mesura en els bons resultats o en els no bons resultats en quant a la inserció. El primer pas que vam fer va ser mirar la literatura, és a dir, què diuen els estudis que s'han portat a terme al respecte. Estudis sobre el sistema penitenciari n'hi ha molts, estudis sobre reinserció n'hi ha, estudis sobre reinserció laboral no n'hi ha tants. Hem tingut dificultat de trobar-ne, però bé, alguns hi ha i amb ells ens hem remès. Aquest tipus d'estudis, en general, alguns punts en comú que tenen és que caracteritzen els professionals del delicte, les persones que, aquestes serien les persones que reincideixen, però a més són les persones que s'adapten a les normes de la presó, saben com viure la presó per passar millor el temps, per obtenir també algun tipus de benefici. Moltes d'aquestes persones acaben reincidint. Després, com vostès sabran també, la gran majoria dels interns són persones amb molt baixos estudis, molts d'ells amb poques experiències laborals, i d'aquí doncs, que els programes d'inserció s'hagin d'orientar a trencar aquest passat, no? A conduir una nova vida que trenqui amb aquest passat. Tot això planteja una sèrie de qüestions que recull molt bé la literatura. Els programes de preparació en aquesta línia són programes que són cars, costen molt diners, són programes que... la motivació és un dels aspectes claus. Al marge dels programes o al costat dels programes, la motivació és un dels aspectes claus en la que assenyalen, coincideix en els estudis, la motivació és un dels aspectes claus en la reinserció, que hi hagi reinserció no depèn en gran mesura de la motivació. Després veurem la relació que té la motivació amb la formació i el treball de tallers. I la transició de la presó a la vida social és un moment molt difícil, molt complex, en el qual també s'ha de prestar molta atenció. No només s'ha de prestar atenció mentre s'està a la presó, sinó també el moment aquest de transició a la vida social. I l'últim aspecte que ressaltem pot semblar una tautologia, però no ho és. Només els èxits professionals garanteixen resultats. Què significa això? En la mesura en què els exinterns obtinguin resultats d'inserció laboral, això garanteix
que els programes que es portin a terme a les institucions penitenciàries tinguin uns resultats en el futur. No? En la mesura en què els propis secs interns tinguin el coneixement de que passar per tallers, passar per formació, no garanteix uns resultats quan surten de la presó en termes d'inserció laboral, la creença o el coneixement de que no s'obtenen aquests resultats, això ja era, genera desmotivació, genera desinterès i això perjudica els propis resultats d'aquest tipus d'actuacions. No obstant, bueno, la literatura també coincideix que el treball en presons o els cursos de formació serveixen quan serveixen per la inserció laboral, però serveixen també per altre tipus d'actuacions o per altre tipus d'actuacions, com són ajuden a passar el temps a la presó, ajuden a obtenir uns ingressos, un mitjà per obtenir uns ingressos legals dins de la presó, ajuden a passar el temps, és a dir, contribueixen a donar ordre, a crear ordre dins dels centres penitenciaris. Les variables que es destaquen com a influents en la inserció són variables de diferent naturalesa, hi ha variables personals, l'edat, el sexe, el nivell d'estudis, aquestes són variables personals, demogràfiques, són variables importants. Un altre tipus de variables importants en els resultats són les variables familiars, tenir parella, tenir fills, són variables també, o les amistats. Un altre nivell estarien les variables ocupacionals, haver tingut experiència laboral, tenir un ofici o considerar-se treballador o no considerar-se treballador, no tenir experiència laboral prèvia, aquesta és una altra variable important també. Després tenim les variables penals, el tipus de delicte, la durada de les condemnes, el ser reincident o el ser reincident, etc. I tenim també variables institucionals, finalment, variables institucionals com pot ser doncs, les oportunitats que puguin tenir els presos d'accedir a formació, d'accedir a treballs i adquirir amb aquestes activitats doncs, hàbits, coneixements, etc. O les oportunitats d'altres aspectes institucionals que després tractarem. No? Tot aquest conjunt de variables de diferent naturalesa són les que poden influir en la motivació i, per tant, poden contribuir en positiu o en negatiu a la transició cap a una ocupació. La metodologia que hem utilitzat nosaltres per portar a terme el nostre estudi la podem dividir en dues grans parts, una qualitativa i una quantitativa. La part qualitativa ha consistit en la realització d'unes entrevistes, d'un total d'11 entrevistes a persones expertes, en el nostre cas persones expertes són persones coneixedores dels processos d'inserció laboral dels exinterns, i en aquest cas doncs, són insertors del CIRE, són responsables d'empreses d'inserció, algun responsable també d'empreses ordinàries que contracten exinterns, i persones que coneixen aquest tipus de transicions. Després vam portar a terme també en aquesta part qualitativa de l'estudi 25 entrevistes a una tipologia, a una mostra variada d'interns i també exinterns. Dic variada perquè aquí vàrem procurar incloure homes, dones, autòctons, immigrants, joves, adults, reincidents, no reincidents, que havien passat per tallers, que no havien passat per tallers, que havien fet formació, que no havien fet formació, és a dir, situacions molt variades. No? Vam buscar una mostra que ens recollís situacions molt diverses i amb aquestes entrevistes, aquestes persones que es van oferir a explicar-nos la seva vida abans d'entrar al centre penitenciari, durant la reclusió i la seva experiència posterior a la reclusió. Les 11 entrevistes d'experts i les 25 formen aquesta part qualitativa de l'estudi que després Pere Foder comentarà alguns resultats. La part quantitativa és la part que ha sigut més complexa, de molt més difícil, per les pròpies característiques que molt breument comentaré. La part quantitativa ha consistit en unir construir una sola base de dades de diverses bases de dades que existeixen. Diverses bases de dades que té el CIRE. El CIRE té diverses bases de dades de les persones que passen per formació, les persones que passen per tallers, les persones que són ateses
en els darrers temps a condemna. Aquestes bases de dades les hem unificat en una única base de dades. Això ha generat bastantes dificultats naturals, moltes d'elles, perquè són bases de dades de gestió, que tenen una finalitat de gestió, de control, no d'obtenció d'estadístiques, que era el que nosaltres preteníem. Aquestes bases de dades del CIRE les hem unit amb la base de dades del CIPC, de dades dels interns, de dades penitenciàries personalitzades dels individus, sempre anonimitzat, i gràcies, ho hem de dir, gràcies al director provincial de la Seguretat Social de Barcelona, hem pogut unir aquest conjunt de dades de les persones que van sortir de la presó del 2004 al 2007, aquests 4 anys que van acabar condemna, les hem pogut relacionar amb les dades de la Seguretat Social, de tal manera que hem tingut per cadascun d'ells, per tots aquells que tenien altes a la Seguretat Social, doncs hem tingut la seva trajectòria laboral regular, regularitzada a la Seguretat Social, a partir del moment de sortida de la presó. He de dir també que hem hagut de descartar els estrangers. Hem hagut de descartar els estrangers perquè dels estrangers hem tingut moltes dificultats d'identificació i, per tant, quan agregàvem una base de dades amb una altra en perdíem molts. No? I al final això ens ha portat que els hem hagut de descartar, ens hem centrat amb els espanyols, i aquí tenim una mostra gairebé completa, no completa del tot, però gairebé completa dels espanyols que han sortit en aquest parc. En tot cas, passo la paraula a Pere Joder, que comentarà els resultats. Bé, doncs, anàlisis i resultats. Començarem per la part qualitativa. I en la part qualitativa, doncs, d'entrada, una mica el resum dels experts entrevistats. No? Seria una ordenació d'aquestes variables i aquestes dimensions teòriques, no? Però ja vist des del prisma de la gent que està treballant aquí. No? I aquests, doncs, ens van donar aquest mapa, no? En el qual surten les diferents variables i veiem que aquelles que incideixen més directament són la motivació, el treball a tallers i la formació ocupacional. Després el nivell educatiu també incideix, i els vincles familiars o la nacionalitat incideixen indirectament a través de la motivació. O, per exemple, l'edat, la nacionalitat, el temps de condemna poden jugar un paper, diguem-ne, retardador del que seria la inserció. Aquesta seria una primera impressió que ens donen els experts entrevistats. Un segon element és el que ens diuen els entrevistats, és a dir, gent, no?, que estaven en aquells moments, com ens ha dit el Ramon, eren o exinterns o bé encara eren interns. I aquests, doncs, ens diuen que hi ha elements, no?, que els ajuden a la inserció, que serien aquests punts forts, no? A nivell educatiu és un element molt positiu per insertar-se. La formació i el treball en tallers també ho veuen com una oportunitat per trobar una ocupació futura. O si hi ha una xarxa social de recolzament, no?, cosa difícil de medir, doncs també és un element positiu de cara a la inserció. En canvi, dificulta la inserció des del punt de vista dels exinterns, doncs el baix nivell educatiu, les ocupacions de baix nivell o haver tingut una trajectòria laboral molt pobra o inexistent, no? Seria aquesta falta d'experiència professional. No? També, si no es tenen recolzaments econòmics, socials o efectius, doncs també és un element que pot retardar o dificultar molt la inserció. En tot cas, dic que aquestes entrevistes a exinterns i a experts tindrien que ser d'obligat compliment per qualsevol recerca que encarregueu a partir d'ara, perquè, diguem-ne, des del punt de vista dels investigadors, doncs ens ha obert els ulls, li poses cares, no?, i li poses situacions i factors, no?, a les persones. És a dir, que no estàs tractant de coses allò sense personalitat, sinó que estàs tractant de coses molt més socials. També de les entrevistes, tant d'experts com dels interns, en surten col·lectius que tenen més facilitat i dificultat d'inserció. Per exemple, més dificultat als estrangers, les persones amb addiccions, els delinqüents vocacionals o professionals, les persones amb molts anys de condemna, amb baix nivell d'estudis, sense experiència laboral, o aquells que tenen un ambient social desestructurat. Col·lectius amb més fàcil inserció, les dones amb fills, les persones amb una sola condemna, nivell d'estudis mig
mig usuals, amb experiència ocupacional, la família estructurada que recolza, o la persona motivada per tornar a la societat. I després els joves que els hem posat entremig, ja veurem les conclusions, i a la part quantitativa, que tenen un efecte una mica contradictori a l'edat. Pel que fa a l'anàlisi quantitatiu, aquestes són les variables que hem pogut treballar. Les que estaven en el conjunt d'aquestes bases de dades que ens ha comentat el Ramon, que eren factors personals i familiars, sistema penitenciari, també amb alguns indicadors de motivació personal, i després les activitats del CIL. Per complir amb aquests tres objectius, saber quanta gent, quines trajectòries, quins factors pesen més i quina incidència té les accions del CIE sobre aquestes instruccions. Doncs bé, anem a veure una mica més de detall aquesta part quantitativa. Entre el 2004 i 2007 van haver 11.883 baixes d'interns. La composició aproximada és de 92,7% homes, 64% espanyols, un 30% té menys de 31 anys, entre 31 i 40 anys el 40%, i aproximadament també un 30% tenen 40 o més anys. El nivell d'estudis, com podem veure, doncs és bastant baix, 47% no sobrepassa la primària, i només el 3% tenen un nivell d'estudis superior. No ho veiem si podem sobre el nivell d'estudis. Pel que fa a la mostra, la mostra final va ser de 3.225. Aquí vam tenir que anar traient tots els estrangers pel fet que la seva base de dades mai estava completa. Per tant, ens posen traient, però 3.225 és una molt bona mostra per treure conclusions, per poder fer anàlisi estadística. I així arribem una miqueta a complir els tres objectius. El primer objectiu era quantitatiu, volum i característiques de les ocupacions. Un 43,6% han estat ocupats en aquest període. Ara bé, el juny del 2010 només un 22,2% continuava treballant. El 24,2% havia treballat més de 3 mesos i un 19% només havia treballat com a màxim 3 mesos. Per tant, són ocupacions molt curtes. La crisi va afectar molt negativament, sobretot a partir del 2009. Pel que fa al contracte, com podem veure, el contracte principal és el contracte temporal o duració determinada, que ha impactat sobre el 65%, només el 16% han tingut un contracte indefinit, un 10% autònom i un 9% no ens dona cap tipus d'informació. Pel que fa a les característiques de les ocupacions, les professions, el 80% són ocupacions manuals i la major part d'elles són ocupacions de baixa qualificació. Un 26% ha estat oficial de primera o de segona i només un 2,6% ha estat cap tècnic o ajudant. Per tant, la major part són manuals i la major part són desqualificats. Segon objectiu, les accions del CIE. Doncs en aquesta taula podem veure d'entrada, han participat en cursos, no han participat, ha treballat en tallers, no ha treballat en tallers, derivat a CIE, no derivat a CIE. Si mirem aquí les columnes amb ocupació, sense ocupació i reincident. Ha participat en cursos, no ha participat en cursos. Sense ocupació és un 10% superior, un 35% enfront del 25%. Per tant, podem dir que d'entrada semblaria que la participació en cursos ens allunya de la no ocupació. El mateix podem dir del treball en tallers, encara més acusat, perquè aquí tenim pràcticament un 16% de diferència entre els que han treballat en tallers i els que no han treballat en tallers respecte de l'ocupació. Per tant, aquest seria un factor positiu, però hi ha un element per a la reflexió. Si ens fixem, amb els reincidents passa el contrari. És a dir, ha participat en cursos i ha treballat en tallers, el percentatge és substancialment superior que aquells que no han participat en cursos i no han treballat en tallers. Hi ha reincidents que es mostren atrets pels tallers i per la formació, perquè clar, és un pas cap a la llibertat. Per tant, ho fa. Després en parlarem d'això, de l'efecte que té aquesta reincidència. Objectiu número 3, factors que incideixen en la reinserció. Això són elements molt descriptius, però fixem-nos que la mitjana de reinserció o d'inserció laboral és del 43,6%, aquesta remarcada en vermell. Doncs si tens estudis superiors, aquesta mitjana puja al 63%.
Si ets menor de 30 anys, el 48%. Si la condemna és curta, el 55%. Si has passat pel tercer grau, 59%. Permisos d'últim any, també, no sancions per faltes, tots aquests són elements positius. I aquí ja tenim, per exemple, una primera contradicció que el Ramon després potser l'ampliarà, i és el fet que la major part dels experts, fins i tot els mateixos entrevistats, ens deien que els joves tenien menys inserció que no pas els menors. I aquí veiem que els menors de 30 anys tenen un índex d'inserció una mica superior a la mitjana, 5 punts. Bé, i arribats aquí, doncs ja vam fer un anàlisi estadístic, del qual us lliurarem, però almenys sí que posem, diguem-ne, els seus resultats. Aquí tenim els factors que incideixen positivament, que són les fletxes verdes, i els factors que incideixen negativament, que són les fletxes vermelles. Aquesta és l'ocupació total. I veiem que els homes s'inserten més que les dones, que els estudis secundaris més que els primaris, que l'edat de fins a 35 anys és un element positiu, a l'estat civil, divorciat o separat respecte de solter, també és un factor. El treball en tallers és un factor positiu. Tots aquells que tenen algun element de motivació o que han mostrat motivació també és un factor positiu, el tercer grau, i haver passat menys de 3 anys a presó. En canvi, és negatiu la reincidència, haver passat 9 anys o més a presó, les faltes o l'edat de llibertat definitiva superior als 45 anys. Aquestes dades es fa sobre la mostra de 3.225. I totes aquestes dimensions tenen un impacte fort fins al final. És a dir que difícilment podríem dir que aquests factors són més importants que els altres. Si mirem la inserció més consolidada de més de 3 mesos, veiem que pràcticament tenim les mateixes variables, només que l'estat civil aquí no incideix, i ens apareix una de nova i que afecta negativament, que és els delictes contra persones i propietat. És a dir, que aquells que han fet aquests delictes, d'entrada, tindrien menys oportunitats o menys probabilitats de tenir una inserció de llarg superior als 3 mesos. La resta de variables són similars. Finalment, la inserció més poc consolidada, que seria de menys de 3 mesos, aquí veiem que van desapareixent variables, per exemple ja no tenim la reincidència, no tenim el tercer grau, tampoc tenim les faltes, però tenim un factor nou i positiu. És a dir, per a aquells que tenen una inserció més petita, sembla ser que els cursos de formació els donen algunes oportunitats, algunes xances, i per això ho hem remarcat. Per tant, el resum de l'anàlisi quantitatiu. Pel que fa als factors personals i socials, es confirma la importància del sexe, només que són els homes els que tenen més inserció, l'edat, només que els joves tenen més inserció, i els estudis en els resultats d'inserció laboral, i té menys influència a l'estat civil. No podem, amb les nostres dades, parlar de capital social, de xarxa social. Factors penitenciaris. Doncs la motivació és un element molt potent a l'hora d'explicar la inserció laboral. I tenim variables en la base de dades que són indicadors d'aquesta motivació. I pel que fa al factor CIDE, es confirma la importància dels tallers, però és més feble la influència dels cursos de formació professional o de l'orientació. I aquí hem pogut fer, després de presentar-vos l'informe, hem pogut fer algun anàlisi més, i hem vist l'efecte de la reincidència. L'efecte de la reincidència, i sí que hem posat. Aquí hi ha dues taules. En la taula de l'esquerra representem l'efecte dels tallers sobre l'ocupació. I com veiem, no reincidents i no tallers, reincidents i no han passat per tallers, no reincident i taller, reincident i taller. És significatiu el primer, que és la referència. La probabilitat d'aquest de trobar feina és dur, diria. Aquesta no és significativa, reincident i no taller. Però no reincident i haver passat per taller sí que és significatiu. I té pràcticament 1,5. Per tant, té moltes més probabilitats de trobar ocupació. Un 50% més de probabilitats de trobar ocupació. Mentre que la reincidència queda com no significativa. En el cas de la taula de la dreta, el que trobem és l'efecte de la formació sobre l'ocupació. I en aquest cas és significativa de les dues primeres.
Per tant, aquí l'únic que podem dir és que el no reincident i no formació, doncs seria aquesta probabilitat d'1, reincident i no formació, diguem-ne, té menys probabilitat. Si us fixem en les xifres, són bastant similars, l'únic que no és significatiu. Per tant, una mica hem pogut treure l'efecte de la reincidència, que ens tenia preocupats, no?, quin efecte podia tenir sobre els temes. I passo la paraula al Ramon. Conclusions de l'estudi, remarqueu unes conclusions de l'estudi. La primera fa referència a les tensions del sistema penitenciari, amb això ens referim... A tres tensions del sistema penitenciari, ens referim a tres tipus de tensions que ens han aparegut en les entrevistes, en la part qualitativa de l'estudi. Una fa referència a una tensió pròpia del sistema penitenciari, que és la següent. Les presons són espais de disciplina, aquesta és la seva naturalesa, almenys una de les seves naturaleses, però el mercat de treball el que demanda són persones amb autonomia, amb iniciativa, persones amb unes característiques que genera una tensió amb aquesta que deia de la voluntat de recloure i de disciplinar que és el beneficiari. Una segona tensió faria més referència al CIRE pròpiament, per la seva pròpia naturalesa. L'atenció al CIRE, per un cantó, ha d'atendre les empreses que li proporcionen feina pels seus tallers, i amb això doncs, el CIRE s'ha de moure amb unes relacions comercials, amb una activitat comercial, i al mateix temps el CIRE les feines que obté d'aquest àmbit les ha de dirigir cap a persones que els tallers els ha de dir cap a persones que moltes d'elles necessiten també una atenció terapèutica. No? És a dir, el CIRE és molt en l'atenció aquesta entre les característiques i el tipus de feina i el tracte que ha d'oferir els interns i la relació mercantil, comercial, mercat, que el CIRE manté les empreses. I una tercera atenció per referència a alguns interns del sistema penitenciari, el que hi referia també refereix a l'atenció entre la voluntat de ser lliure, de tenir llibertat, de tenir autonomia i l'atenció amb les garanties que ofereix el sistema penitenciari, la presó, si dona cobertura a les necessitats bàsiques que no sempre tindran l'oportunitat de tenir fora o com a mínim el temor de poder-les obtenir amb les garanties amb les que es tenen. La segona conclusió fa referència als resultats d'inserció laboral. Nosaltres fem una valoració positiva que un 43,6% dels ex-interns del 2004 al 2007 hagi tingut accés a alguna altra per ocupació. Aquest és un bon resultat. Això crida a l'optimisme. Hem de tenir present també la conjuntura econòmica, com deia general. De fet, amb les nostres dades, el que constatem és que fins al 2007 o a partir del 2008 la crisi econòmica es deixa sentir, i aquest resultat el podríem vincular amb una lectura no tan optimista, més pessimista, amb el punt 7, que és la possibilitat dels vincles amb el mercat de treball, com a possibilitat de l'entera. La majoria d'interns que troba accés al mercat de treball, que entra en el mercat de treball, troba feines molt poc qualificades, de molt breu duració, és a dir, que alterna en gran mesura breus períodes d'ocupació amb llargs períodes de desocupació. I això té una lectura negativa perquè no genera uns vincles sòlids, no permet que aquestes persones generin que tinguin un vincle sòlid amb el mercat de treball, que obtinguin uns ingressos i unes expectatives d'ingressos que els permeten doncs, construir la seva vida a l'entorn de la seva inserció al mercat de treball. Aquesta seria la vessant negativa. Els vincles familiars, com ja ha comentat el Pere, són molt importants, la parella, els fills, la parella més pels homes, els fills per les dones. Els vincles familiars poden ser positius, però també poden ser negatius en famílies desestructurades,
i després no hem de tenir en compte que molts interns, quan surten de la presó, es troben amb l'ambient que van deixar, i això pot també té una incidència important. La diferent inserció d'homes i dones, com ha comentat en Pere, tots els experts ens coincidien que les dones tenen més voluntat d'inserció laboral, de normalitzar les seves vides, sobretot quan tenen fills, i la contradicció entre cometes que ens hem trobat amb la part quantitativa de l'estudi és que la inserció laboral dels homes és bastant més elevada que dels homes. És a dir, les dades de la Seguretat Social recullen una inserció molt més elevada d'ells que d'elles. L'explicació que nosaltres fem és que les dades d'informació que nosaltres tenim d'inserció laboral són les dades oficials de la Seguretat Social. Creiem que les dues informacions no són contradictòries, que moltes dones que tenen aquesta voluntat de normalitzar la seva vida troben vies d'accés a un treball fora de la Seguretat Social, no? El treball submergit, hi ha formes molt diverses d'accés a oportunitats de treball que els ofereixin uns ingressos, però sense la regularització de la Seguretat Social. L'educació és un condicionant molt important, tremendament important. Les diferències entre les persones sense estudis o amb molt pocs estudis amb els que tenen estudis molt elevats és molt substantiva, no només en proporció de persones que obtenen altes a la Seguretat Social, sinó també en ocupacions més consolidades. L'edat ha sigut un altre aspecte problemàtic. També aquí hem tingut podríem dir un conflicte entre la part qualitativa i la part quantitativa. Per molts experts l'apreciació és que els joves són més rebels, que les persones amb l'edat senten el cap i tenen més voluntat de normalitzar la seva vida. Inclús, recordo que algun director d'empresa d'inserció havia dit que no volia joves, que no volia perquè eren conflictius. Les dades de la Seguretat Social contradiuen aquesta apreciació, en el sentit que les persones de més edat tenen moltes més dificultats d'inserció. Els joves tenen, i com més joves, més facilitats d'inserció, o més s'insereixen. On està l'aparent contradicció? El mercat de treball. El mercat de treball jo crec que és el que explica que una persona amb 50 anys, amb 45 anys, i sobretot si té una llarga etapa que ha passat per la presó i amb un currículum difícil de cobrir, doncs tingui moltes més dificultats d'accés al mercat de treball. No? El mercat de treball accepta més els joves que no accepta les persones més adultes. El mercat de treball és molt important, ja m'hi he referit, el context de creixement, i els altres aspectes de formació i treball i tallers, ja ha referit el Pere també, el treball a tallers és important. Si quan nosaltres separem els reincidents i no reincidents, veiem que hi ha una gran part de reincidents que va a taller per normalitzar la seva estada a la presó i obtenir beneficis abans, però no amb voluntat d'inserció laboral posterior, una gran part d'ells. Però en canvi, si separem i observem només els que no venen de reincidència, si només agafem aquest col·lectiu, la incidència dels tallers és important, és un 50% superior, no? Els que passen per tallers en relació als que no passen per tallers. I la formació professional també té una incidència, però bastant menor, i segurament per les crítiques que en les entrevistes sortien a la formació professional, algunes crítiques a les que després m'hi referiré. No? I sobretot que va vinculada, va més dirigida a les persones amb molt poca formació i amb molt pocs hàbits laborals. Acabarem amb algunes quantes suggerències que nosaltres portem a l'estudi. Una primera fa referència a una sistematització de les bases d'edat. Nosaltres creiem que és important que les bases d'edat de què es disposen es puguin sistematitzar, encara que puguin tenir explotacions estadístiques, que penso que anirien molt bé per institucions penitenciàries de cara a fer un seguiment de quins resultats tenen les pròpies iniciatives. Si aquestes dades estiguessin ben confeccionades, moltes vegades no caldria ni estudis, sinó una rutina de generació de resultats que permetria veure quins resultats tenen en un sentit o en un altre. Bueno, això és una suggerència. No és fàcil, perquè les bases de dades ja estan enfocades en unes finalitats, però
és pensar també amb la utilitat estadística que tenen aquestes bases de dades que moltes vegades manegem diàriament amb altres finalitats. Un altre aspecte que també volíem comentar és de... Bueno, en relació a la formació i al treball, sobretot a la formació, un dels aspectes que nosaltres hem vist de la formació i de les crítiques que ofereixen la formació és que la formació que ofereix té poca continuïtat, és molt dispersa, és poc professionalitzadora. Doncs, per una part dels interns poden anar bé perquè no han treballat, no tenen experiència, no tenen coneixements, però s'hauria de pensar en uns aspectes possiblement més amplis de ventalls formatius, de competències professionals més àmplies, i la formació sempre hauria d'anar acompanyada, pensàvem nosaltres també, incidir en els comportaments i les actituds personals. No només donar coneixements, sinó també incidir en els comportaments i les actituds de les persones de cara a obtenir la seva motivació, que és un dels aspectes fonamentals que poden trencar o contribuir a la inserció. La polivalència és molt important, també en la formació, i un aspecte que ens sortia a les entrevistes, sobretot dels interns, i que pensem que pot ser interessant també com a suggerència quan la plantegem, és que institucions penitenciàries tenen el propi sistema de formació, però que també pot ser interessant ajudar-se d'altres institucions externes al sistema penitenciari que també tenen formació. Ho dic perquè molts interns ho veien molt favorablement, no? Veien, quan participaven en cursos de formació fora del sistema penitenciari, ho veien amb altres ulls, li donaven una altra valoració, i aquest pot ser un aspecte potser a treballar. Una altra suggerència és la importància que té, tot i que som molt conscients de que potser alguns d'aquests aspectes poden acabar, poden anar més enllà de les institucions penitenciàries, però la importància de la transició, a la que abans m'havia referit, de la transició de la presó a la vida fora de la presó. Aquí s'hauria, potser convindria pensar, doncs, potser també en altres institucions o entitats que poguessin ajudar i contribuir a fer aquest pas. Per molts presos, doncs, el treball és molt important, però per molts presos la vivenda també és molt important, molts altres, la salut pot ser molt important, i aquests aspectes, doncs, poden trencar una expectativa de canvi en el moment de sortir de la presó i sobretot els primers moments de sortir, no? I aquests són aspectes en els que s'hauria de fer incidència. I per últim, sobre els reincidents immigrants, sobre els immigrants per un cantó i els reincidents, són dues situacions diferents, encara que estan aquí posats com un mateix paquet, però són situacions molt completament diferents, tenen unes problemàtiques molt diferents, no? Els immigrants tenen les dificultats pròpies de què surten i les dificultats dels papers, no? De tenir els papers i trobar la situació legal aquí en el país, i els reincidents tenen una altra problemàtica que escapa al nostre estudi, que escapa al que nosaltres hem analitzat, però que en tot cas són dues qüestions, també dos col·lectius específics també que s'haurien de tenir en compte en futurs projectes. Gràcies. Volem passar a la sobre relació.